Hola, bon dia. Ja tornem una altra vegada, dilluns, tornem a treballar, a fer feina i comencem aquesta setmana amb català i religió avui dilluns. Val? Jo vaig dir que havien canviat una mica la dinàmica de feina per aquesta setmana i el que farem serà dues assignatures o dues feines relacionades amb alguna assignatura cada dia. Val? Ja no seguirem l'horari que teníem a l'escola. Avui, per català, estem amb les paraules polisèmiques a la pàgina 134, val? I les paraules polisèmiques és una cosa molt senzilla, és exactament igual que en castellà. Són aquelles paraules, les paraules polisèmiques, són aquelles paraules que s'escriuen igual però que tenen diferents significats. És a dir, una paraula que pot tenir diferents significats. Val? Aquestes són les paraules polisèmiques. Com puc saber si s'està referint a un dels significats o a un altre? Doncs pel context o per la resta d'elements que hi ha a l'oració on tinc aquella paraula. Si jo, per exemple, estic dient estic assegut al banc d'un parc, és molt diferent el sentit de banc a que si dic vaig al banc a guardar diners. Val? Els dos bancs s'escriuen igual, banc i banc, però estem parlant de dos significats diferents. Val? Doncs una paraula polisèmica és això, una paraula que pot tenir diferents significats i, depenent del que jo vulgui dir i el que vulgui explicar, doncs tindrà un significat o un altre. Val? Quina feina hem de fer? Doncs el primer, copiarem aquest requadre groc, que és on s'està explicant paraules polisèmiques, el copiem a la llibreta, i després farem l'exercici 2 i l'exercici 3. Són exercicis molt senzills. Únicament vull que a l'exercici 2 us demana que dibuixeu exactament la definició. Bé, què és el que hem de fer? Poseu exercici 2 i veieu que teniu parelles de duracions, val? En paraules polisèmiques. Què hem de fer? Doncs poseu oració 1 i dibuixeu o feu un dibuix del que representa la paraula que teniu en negreta, que és la paraula polisèmica en aquella oració. Oració 2, i teniu la mateixa paraula, la primera parella de duracions és caragol, doncs heu de dibuixar 1 i dibuixeu caragol, però el caragol que s'està referint en aquella oració. 2, un caragol amb el significat que té a l'oració 2. La 3, la 4, la 5 i la 6 exactament el mateix. Val? Heu de dibuixar a què fa referència aquella paraula. Val? Ens hem de fixar en la paraula que teniu en negreta en cada una de les oracions. I a l'exercici 3 el mateix. Teniu 3 paraules i vull que feu almenys 2 dibuixos, val? Amb 2 possibles significats d'aquella paraula. Per exemple, serra, que justament ho hem estat treballant ara fa poc a socials, doncs 2 significats que pot tenir serra. Val? Però no hem de fer una oració, com diu aquí, sinó amb un dibuix. Val? Si serra pot ser una eina per tallar fusta, no sé què, doncs dibuixeu aquella eina. Si serra pot ser un conjunt de muntanyes, no sé què, doncs dibuixeu el conjunt de muntanyes. Val? Amb les altres dues paraules exactament el mateix. D'acord? I aquesta seria tota la feina. Copiar el quadre groc a la llibreta i fer els dibuixos on expliqui el significat de la paraula polisèmica. D'acord? Res més. Si hi ha alguna paraula que no enteneu, doncs teniu el senyor Google, que podeu buscar, i si teniu algun diccionari de català a casa, també podeu buscar la paraula al diccionari, que bueno, al diccionari surten totes les definicions que pot tenir una paraula, i ja està. Val? I com sempre, qualsevol dubte o el que sigui, comentaris al vídeo aquí a YouTube, missatges, el que necessiteu. I ara, a continuació de la feina de català, us posaré el vídeo explicant la feina de religió que us ha enviat Evaristo. Val? I per últim, recordeu-vos que us animeu a fer els dibuixos de tot això que estem ara a casa, treballant a casa i tots aquests lemes que surten ara, que en tinc pocs, val? A veure si us animeu i m'aneu enviant, d'acord? Vinga, adeu! Bueno, pues ya estamos en religión, cogemos el libro, la libreta, todo lo que nos haga falta y vamos a hacer 2 paginitas que nos saltamos el otro día, ¿de acuerdo? Una pregunta, ¿cómo lo hacéis? ¿Veis todos los vídeos
del tirón o lo pausáis cada vez que cambiamos de asignatura? Podéis dejar los comentarios por aquí abajo. Estoy hecho ya un profesional, ¿eh? Bueno, sobre todo los del B, que escribís muy poco a Manel. Ponedle comentarios de cómo lo hacéis. Si primero miráis todo el vídeo o lo vais pausando. Vamos allá. Página 42 y 43. ¿De acuerdo? Miramos el título, la misión de Jesús. Los subtítulos, las personas buscan la felicidad, la misión de Jesús, el mensaje de Jesús y el mandamiento del amor. Yo voy traduciendo, espero que sea así, ¿de acuerdo? Aquí tenemos una imagen muy importante y sobre todo estos días en los que estamos. ¿Sí? Miramos el cartelito, estar unidos nos llena de felicidad. Pues eso, ahora hay que estar más unidos que nunca. Y como tenemos que estar unidos, tenemos que portarnos bien para que nos llenemos de felicidad. No la liéis mucho por casa. Bueno, pues, ¿qué hay que hacer en religión? Tenemos que leer estos 4 apartados y mirad qué cosas tenemos que responder. Son súper importantes, ¿de acuerdo? Podríamos estar todo el curso hablando de estas cosas, ¿eh? La felicidad, la misión de Jesús, qué nos enseña Jesús con su mensaje y el mandamiento del amor, ¿qué es? ¿De acuerdo? Pues todo esto, aunque parezca mentira, está respondido en estas 2 páginas. ¿Sí? Pues mirad, mi idea es que en la libreta, porque el otro día escribiendo en el libro y con las fotos me quedé un poco ciego intentando entender la letra por allí metida dentro del libro, así que en la libreta vamos a hacer el ejercicio 1 y 2, ¿de acuerdo? Así vamos a responder que la felicidad es, la misión de Jesús consiste en, Jesús enseña el mensaje del reino de Dios, que es, ¿cuál es el mensaje? Y el mandamiento del amor es, y lo tenemos por aquí todo apuntadito, ¿de acuerdo? Esta vez en la libreta, ¿de acuerdo? Pues venga, ánimo y espero esas fotitos por el Clash. Un saludo a las 2 clases. Se me olvidaba, el ejercicio 3 no lo hacemos porque creo que es muy interesante que lo hablemos en clase. Si queréis, podéis hablarlo en casa, ¿de acuerdo? A ver si a alguien ya le ha pasado algo parecido a Inma y qué soluciones podríamos darle, ¿de acuerdo? Pues esperemos vernos pronto en clase y lo hablamos. Hasta luego.